agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Francisco Carrió Miñana es el nom propi que es el protagonista en este test de magazine de Wii, así a Telesafor. ¿Qui és? És el recent nomenat director de Càritas Gandia. I estem així, en la seu, en les oficines centrals de Càritas Gandia, al carrer Ducales de Borja, de la ciutat ducal. Volem conèixer com aborda aquest càrrec, aquesta responsabilitat de director de Càritas Gandia. I estem així en la seu de Càritas Gandia, que té conceptes que són clau en la seva activitat. Per exemple, motivació és un d'aquests conceptes de Càritas Gandia, una entitat que treballa de valent per ajudar aquells que ho necessiten. Tenim altre concepte, deshabituació, que està molt en la línia del treball que desenvolupen professionals voluntaris que estan dins de Càritas Gandia. Sobretot, llibertat, llibertat de totes les persones. Així és que els convidem que ens acompanyen per a conèixer un poc més al nou director de Càritas Gandia, Francisco Carrió. Ja estem preparats. Francisco Carrió Miñana. Molt bona vesprada, Francisco. Bona vesprada. Bueno, un plaer. Gràcies per obrir-nos les portes de la seu central de Càritas Gandia i el carrer Ducarles de Borja. No és la primera visita que fem. Ens agrada vindre ací perquè respirem tota la solidaritat i l'ajuda, no? La col·laboració que es presta des de Càritas Gandia. Bueno, oficialment, des del 21 de juliol, nou director de Càritas Gandia. La primera pregunta, amb quins ànims i suposa que molta responsabilitat d'assumir la direcció, no? I les voltes que m'han preguntat el motiu d'entrar en Càritas, primer dic sempre el mateix, perquè és veritat. Ha sigut un regal. Un regal perquè ha acabat la meva vida laboral, oficial, i este motiu ha sigut un motiu per omplir aquesta època que és des que uno es jubila fins que s'acaba la vida. Entonces, este motiu és molt important. Un motiu que la caritat és algo que molta gent pensa que és donar coses. I la caritat no és donar coses, aunque també està dins de la caritat. Sí. És en participar en l'altre del problema que tinga, escoltar-lo, acollir-lo, ser amable en ell. N'hi ha un problema en Gandia, en els serveis socials, tant en l'Ajuntament com en la Creu Roja, com nosaltres, que hi ha molta gent que vergonya de dir, tinc necessitat de lo que siga. I és important que no tinga vergonya ningú persona, perquè avui estan ells, jo puc estar demà. Sí. Entonces, així som molt humans. Molt humans significa que no fem distinció si uno és més sabut, menys sabut, si uno és d'una religió o és d'una altra religió. Així el que importa és la persona. Les persones, i el que acaba de comentar, Francisco, que molta gent té vergonya, per això Càritas Gandia això ho té molt clar i per això treballa com treballa. Aquest aspecte s'ha fomentat o s'ha incrementat encara en l'última crisi que veiem el perfil de gent que assistia, que acudia a Càritas Gandia. S'ha vist perfils que fa anys no ens imaginaven que podien necessitar aquest tipus d'ajuda. Ahir s'ha notat, i molt. Moltíssim. La meva experiència és curteta, com des del 21 de juliol estarà, però els meus companys de Càritas m'han contat moltes coses i això em fa veure, a part de l'experiència meva pel carrer, de veure les persones, que la vergonya existís i és una vergonya que és tonta, perquè demanar una cosa que uno necessita, n'hi ha una part que és molt important. Molta gent del carrer pensa que Càritas l'únic que dona és menjar. I menjar, importantíssim. Una persona sense menjar no pot estar. Però Càritas de Gandia procura la part més necessària d'una persona. Treball. Jo crec que és la part més important que una persona pot tindre.
relacions humanes. Quan uno perd el treball, les relacions humanes, per desgràcia, es perden. No tinc diners, no puc fer-me un cafè, no puc ir a prendre el que siga, no puc parlar amb la gent perquè no puc posar-me al seu costat. I tot això, la Càritas de Gandia, igual que Servicis Socials, però Càritas de Gandia, el que procura és que tota la part humana es puga solucionar. Hi ha una cosa que s'ha fet, que és importantíssima, la targeta. Sí. Molta gent no comprèn perquè nosaltres no volem menjar. Nosaltres, si ens donen menjar, no el tirem. Però el que sí que fem és que no només és el menjar. Quan una persona ve a replegar menjar així, va pel carrer. I uno veu que és una parròquia, que és de Càritas, i ve en menjar. Tan bonic com és anar a un supermercat, el que siga, i posar-se a la cola igual que un altre i comprar el que uno crega. Poder criar. És molt important també perquè nosaltres seguim les targetes. I no ningú desfalc, ningú s'ha comprat un pernil, ningú s'ha comprat una botella de whisky. Primer perquè els diners que nosaltres donem no arriben a tant. Però segon perquè la gent té necessitat. I què compra? El que necessita en casa. I a més, en aquest temps en què estem de crisi sanitària, ha sigut un encert perquè això evita que acudisca la gent ací, l'aglomeració de gent, és a dir, facilites, que ha sigut un encert donar la casualitat en aquest context de crisi sanitària. És en aquest moment que es va crear, quan jo com a usuari de Càritas, com a persona del carrer, ho va sentir, jo diria, està bé. Ara que estic en l'altre costat, dic, està molt bé. Perquè les persones i que amants treballadors de Càritas tenen una facilitat enorme de donar un servici sense donar-se a conèixer. Perquè moltes vegades la caritat és, jo t'ajudo tu, jo sóc l'important. Càritas no és important així. L'important és la persona que necessita una ajuda, la que siga. Vostè ha ocupat la direcció, que estava en mans d'Eduardo Maiques, després d'aquests 9 anys com a director de Càritas Gandia. Suposa que Eduardo i vostè hauran parlat bona cosa a l'hora de fer el relevo, no? A veure, han parlat molt, perquè des de més o menys juny, maig, han estat parlant de coses. Una entitat tan viva no es pot transmitir, aunque uno parlara tot un any, perquè hi ha molts detalls que estan ahí. Jo ho he dit la primera volta que em van entrevistar en un periòdic, ho he dit i continuo dient-ho. Jo tinc que donar les gràcies a les 3 persones que han passat per ací, Matoses, Roche i, com no, Eduardo. El que tenim ací és gràcies a ells i gràcies a les persones de Gandia. I jo l'altre dia de dia a l'alcaldessa, sí, i ho he dit en molts puestos també, és important que vinga Paco, no? És important que estigui Eduardo, no? La persona que estigui ací es posa al servici d'un grup de gent que és Càritas, en aquest cas, i al servici de totes les persones que estan en Gandia que necessiten l'apoyo nostre. I jo crec que no hi ha ninguna persona que se senti en aquesta caïda, per dir-ho així, que tingui el cor dur. Entonces, el cor, a veure, és com el príncipe, el principito. Sí. Les coses es veuen en el cor. La vista fa veure moltes coses, però el cor és el que fa actuar. I així, en aquesta caïda, el cor actua molt. Jo suposo que el canvi de la persona que ocupa la direcció de Càritas Gandia no suposarà un canvi en la dinàmica o en l'activitat, o s'obrirà noves línies de treball, o és una continuïtat? A veure, les persones que estaven en Càritas continuen. L'únic novato sóc jo. Con lo cual, el que estem fent és continuar tot, en totes les línies. N'hi ha una cosa que per mi és el buque insignia en aquest moment de Càritas, tot el més és important, Gutiérrez Mas. Ahí n'hi ha una vivienda que dona un servici que és importantíssim. Cada volta que uno veu una persona al carrer, que la veu bruta, la veu tirar, Gutiérrez Mas compleix una funció importantíssima. La gent pot dutxar-se, pot canviar-se la roba, pot arreplegar una bolseta, que és la més important, no, és la bolsa del menjar, que pot menjar a migdia, i un entrepà per la nit. És a dir, es dignifica aquesta persona. I Gutiérrez Mas, aquesta funció l'està complint enorme, perquè damunt no hi ha coles. En algun moment pot ser que n'hi haguen 3 o 4 persones allà. Espero que ninguna persona del carrer es senta en por per aquestes persones, perquè el que procurem és donar una cita a una hora determinada
perquè les persones vagin en tranquil·litat, que podem parlar amb elles si tenen alguna necessitat i que tranquil·lament repleguen el que tinguin que fer i anar-se'n a casa, al carrer a la volta. Vostè acaba de dir aquest concepte que jo crec que podríem dir que és el paraigües sota el qual està tota l'activitat, les línies de treball de Càritas Gandia, que és dignificar a les persones. Clar, bé siga amb aportació material, aportació alimentària, formació, la llengua, l'idioma per allò de la integració, no? D'estar integrat. Tot això fa que una persona tinga una vida digna i se senta satisfeta d'estar on està. Totes les línies de treball que tu has dit són les que més o menys estem portant en Càritas. És fàcil, no és fàcil, perquè les persones, quan tenen un problema, es centren en aquest problema. No tinc treball, no tinc que pagar el lloguer i no tinc diners, tinc que pagar la hipoteca i no tinc diners, i el foc més important està ahí. Però m'hi ha que pensar, ho dic últimament molt i no l'havia empleat mai tantes voltes com ara. La palabra resiliència significa nosaltres podem ajudar que la persona isga, però n'hi ha una cosa que el ser humà ho té. El que vulgui eixir pot eixir. Simplement posant-se al nostre costat i dir necessite ara l'idioma, necessite encontrar un treball. Ara, els treballs que nosaltres podem oferir i que estan avui en dia no són treballs de molts diners, però no vas a comptar experiències meues, però jo puc dir-te, per experiència meua, que el treball que menys jo he guanyat ha sigut el que m'ha canviat la meva vida. I ho dic de veritat. I com és una experiència meua, no és del veí, ho puc dir, la persona que agarra un treball, el més important de la persona és el treballar. Quan estàs en mínims, és molt difícil pensar en vull superar-me perquè vas aforant-te, i quan trobes a gent com Càritas Gandia, perquè estem parlant d'un equip de professionals, de voluntaris, perquè és important el voluntariat, vostè, més que satisfet d'estar al capdavant de tot aquest equip. A veure, els treballadors de Càritas, bueno, jo estic coneixent-los poc a poc, són una passada, i així vindre i sentar-se, tot donen tot fet. I després els voluntaris, que són un grup molt gran, n'hi ha que aplaudir, donar les gràcies, perquè venen simplement per estar amb nosaltres i estar amb la gent. I s'ofereixen a el que faci falta. Ese grup fa que estar en Càritas siga, pues, el que he dit, és un regal. Este regal no té preu, és un regal enorme que uno diu, com m'ha tocat a mi aquesta loteria? I és veritat. Disfrutar tots els dies vindre a aquest edifici, o al edifici que sigui de Càritas, és enorme. Tornem a aquesta part d'estar amb les persones. Aquesta crisi sanitària, la Covid-19, la pandèmia, suposa que haurà obert noves línies, noves preocupacions, perquè estem parlant d'un cas excepcional, i això també haurà sigut el cas de Càritas Gandia. Com s'ha viscut aquests últims mesos des de Càritas Gandia? Suposa que falta de recursos s'hauran donat per poder atendre a tota la demanda. Hi ha una cosa molt clara. Jo sé que es va treballar molt, moltíssim, i jo puc dir-vos que en aquest moment els recursos de Càritas Gandia estan mínims, mínims, mínims. Què significa això? Que anem a tirar-nos enrere? No. Anem a luchar, anem a veure. Càritas Gandia fa una faena, una funció que és important. Va haver una persona més important que jo, que ho va dir en el seu moment. Nosaltres som la veu dels que no tenen veu. I és important, Càritas de Gandia demana, jo demane a tota la gent de Gandia que ens ajude. Per què? Perquè ajudant a la gent que està necessitada, estem ajudant-nos a nosaltres mateixa. Aquestes persones que estan patint, sofrint, si veuen un poquet de llum al final del camí, van a canviar, van a tindre una altra forma. Jo li dic l'altre dia a l'alcaldessa que hem de fer en Gandia, bueno, en Gandia, en tot el món. Però jo parlava de Gandia, un grup de treball que dona línies de felicitat a les persones, perquè vosaltres que esteu en mitjans de comunicació jo ho comprenc, les notícies són les notícies, i les notícies per desgràcia que es donen en mitjans de comunicació moltes voltes són fatals. N'hi ha que començar a donar notícies bones. I quina notícia bona? Un xiquet que li dones una xocolatina es riu. Un xiquet que va al col·legi ara, en tot el que té que portar, entrar per la porteta i si per un altre posar mascareta, és una felicitat. L'educació és molt necessària. Per això dic, la línia de treball més important en aquest moment és
nosaltres recursos en tenim poquets, en aquest moment molt poquets, però suponc que la gent de Gandia, segur, les empreses de Gandia, els organismes oficials de Gandia, l'Ajuntament, ens van a tirar una mà perquè nosaltres podem donar aquest servei a totes aquestes persones que estan necessitades i que nosaltres simplement fem el que hauria de fer una altra persona, demanar per elles. Mentrestant, a treballar i confiar en aquesta caritat, no? Solidaritat de la gent de Gandia, de la comarca de la Safor. Vostè ha comentat que ha sigut com un regal ocupar la direcció de Càritas Gandia després d'acabar aquest període professional, i anem a fer referència a aquest període. Vostè és llicenciat en estudis eclesiàstics, en antropologia, ha estat professor de religió en l'IES Belesevens, en el Tirant lo Blanc de Gandia, però secretari de la Fundació Ciutat de l'Esperança d'Aldaia. Anem primer a aquest treball docent. Quin balanç fa vostè de tot aquest temps? Quan jo va començar a treballar en la docència, també va ser un regal, perquè treballant en la joventut el fa jove tu i el fa agarrar espírit de coses que no penses mai. Jo m'he passat els meus anys disfrutant dels meus alumnes i de les meves classes. Jo me recordo el dia que em va despedir del Tirant lo Blanc, en aquest cas, mai pensava el que jo va veure. Me recordo que estàvem fent la entrega de les orles, els títols de quart, i Joan Francesc Peris, que era el cap d'estudis d'allí, sí, va dir, ara enguany es despedís, l'ovació que es va fer, jo pensava que d'això, bueno, no tenia tant de... A mi em va fer plorar, la meva dona estava al costat, va ser emocionant. Per què és emocionant? Per l'aplaudiment? No, per tota la història que n'hi ha allí. Jo, els meus alumnes eren algo de la meva part. Jo m'he enfadat en ells molt, i ells s'han enfadat, suponc que a mi, molt. Però mai han arribat a trencar les relacions. Allí en l'Institut de Gandia, del Tirant lo Blanc, n'hi ha un grup de gent que participava en Càritas. I la gent, entre cometes, més dolenta de l'institut. I a cada volta que venien a la classe, em feien, va, que avui no donem classe. Vas a contar el que hem fet en Càritas. I veure un xiquet que em deia, Paco, vols veure com un dia era minutio? Tenia molts problemes en casa. I t'ensenyava les fotos i t'ensenyava el que feia Càritas quan anava a ell. I dius, realment, si podem transmetre tot allò que són sentiments i tot allò que és bo, valors, la gent ho agarra, no hi ha que forçar-se res. Per això el meu pas per l'educació ha sigut, per a mi, bueno, el títol més gran que tinc són els anys gestos de persona que ha estat intentant transmetre uns valors als meus alumnes. I ara pues, se pot continuar transmitint valors a través de tot l'equip de Càritas Gandia, a tota aquesta gent que ho necessita. Deia jo, secretari de la Fundació Ciutat de l'Esperança d'Aldaia, que és una entitat que està paral·lela al treball que realitza Càritas Gandia. A veure, fa uns anys, quan estava don Carlos Osora sí, en València, el bisbe, va haver un moment en què aquesta organització es va quedar sense la persona que ho portava. Es va fer major i li va donar a un altre retor, que Vicente Aparicio. Vicente Aparicio són molt amics i em va dir, Paco, tu vols participar? Jo va dir que sí. La Ciutat de l'Esperança, si un dia aneu a Aldaia, està quasi d'enfront de Danone. I quan la vegueu, és una ciutat, perquè té 5 blocs de 4 pisos cada un, en cada bloc n'hi ha unes viviendes, les viviendes són molt dignes, n'hi ha un comedor, allí n'hi ha servicis de metges, de persones que ensenyen idiomes. Allí qui va? El que no té res. Enviar per l'Ajuntament o enviar per el que siga. Jo va ser l'experiència més sensible que he tingut jo. Un dia que estava a la Ciutat de l'Esperança em va anar caminant perquè el deia caminant. I de sobte em veig un senyor amb una maleta, tot suat, pobret, que era d'Hongria, no? Era estranger. I dic, a on vas? A buscar, ens vam parlar, perquè no parlava clar el castellà, però volia buscar un lloc per dormir. I dic, vine, van anar allí, i quan van arribar allí, el primer que li van fer les persones, quan venia tot suat,
he donat tot el que era necessari perquè es dutxara i es posava. I ell, la preocupació més gran era que no tenia diners. I nosaltres li diem, no fa falta diners. Lo important eres tu, tu ara dutxa't, posa tranquil, el donaran a goma mitjana i a la nit soparàs i podràs dormir. No comprenia. Esta ciutat de l'esperança és una esperança, perquè enmig del puesto que està al Daia, és una edificació molt gran on allí participen, allí caben 173 persones. I entonces hi ha una vida enorme. I en canvi, una altra cosa que la gent parla tan mal de les persones estrangeres, tenien que veure una cosa que jo he vist allí. Estava una professora ensenyant castellà a un grup de persones de parla francesa. I jo, quan entro allí, saludo la professora, saludo a ells, i veig els peus, que tots no portaven sabates. Jo miro els peus i dic, li pregunto a la professora, has vist els peus? Tots tallats. Aquestes persones que volen entrar en Espanya entren per el puesto que poden i tu veure els peus era dir, aquesta persona quan ha sofrit sols pels peus, a part de l'altre. A mi la ciutat de l'esperança va ser una esperança per veure que el ser humà necessita apoyar-se en altre ser humà. Allí l'únic que fem és donar-los menjar, preparar-los precisament que busca treball, donar-los si necessiten alguna d'enfermetat, cuidar-los, però el més important és estar en ells. I hi ha una imatge que s'ha quedat en mi. El dia que fan festa va vindre el cardenal de València, va vindre un dia allí a celebrar una missa. Hi ha una imatge que és fabulosa, i no li va fer fotografia perquè no va poder. Un grup de persones de religió musulmana va anar a besar-li la mà al cardenal donant-li les gràcies i li dient si realment això fora per tot el món, els problemes que n'hi ha entre musulmans, catòlics o els que siguin, no estaria. Allí veure això significa mi esperança. En lo fàcil que seria. La veritat és que podríem estar hores i hores perquè és un luxe, un plaer parlar amb vostè, escoltar aquestes vivències tan, tan humanes i esperançadores. Per acabar, jo m'agradaria, en dues frases que vostè ha dit, que Càritas Gandia és la veu dels que no tenen veu. És molt important, això. I donar línies de felicitat a la gent. Però crec que això resumeix un poc tot el que s'aporta a la gent que acudeix a Càritas Gandia. Francisco Carrió Miñana, moltíssimes gràcies. Tornarem a coincidir, a parlar, a quedar per veure com va evolucionant el treball de Càritas Gandia i enhorabona per la direcció. Pues moltíssimes gràcies per el vostre temps i sabeu que si teniu la vostra casa i el dia que necessiteu alguna cosa de mi, en teniu a la vostra disposició. Acudirem, gràcies. Moltes gràcies. Francisco Carrió, volia conèixer, la veritat és que vivències per a continuar parlant i no parar. Posem el punt i final, i ho fem amb un vídeo per a recordar-los, ens anem al Palau Ducal, que el Palau Ducal continua dins de la seva programació d'estiu, perquè encara estem en estiu, fins al 22, crec que és de setembre, continua, per exemple, les seves visites. Així és que, amb aquesta visita especial al Palau Ducal, posem el punt i final a este magazín. Fins al pròxim, moltes gràcies. Redescubre un palau de noche. Vive con nosotros la nueva normalidad. Este verano, redescubre el palau. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.